Ah, estem en un nou vídeo i en aquest vídeo ensenyarem el contingut d'aquest lot que també ha tocat per sorteig de la traca i de la pastisseria de... Ara no me'n recordo com es deia, però bueno, començarem. Ai, un moment, vale. Aquesta. Vinga. Ja. La partirem i anem traient les coses, vale? Vinga. Aquí tindríem... Espera't. Una de pistoletes de serpentines, vale? Un moment, després tindríem una de bebé cagón i després dues de perrito cagón, que estan aquí, un moment, vale. Perritos cagons. Després tindríem una de sonrises, que bàsicament m'ha fet molta il·lusió aquest lot per això, perquè és molt bon petardo, s'entendré molt i no l'han tret del catàleg, vale? Després tindríem dues caixes de bombetes grandes, dues caixes de super sabetes, un moment, una caixeta d'Hilotiron, que estires per cada cantó i peta. I... dues caixetes de Hitos. I el millor del lot. Una de sorpreses. Molt bon... pels nens més petits això va molt bé, la veritat. I ja estaria, com podeu veure ja està el lot 8, ah no, vale, perdoneu, que se m'ha descuidat algo aquí dintre, vale. I dos paquetets de bengala de colorines. Ara sí que ja estaria el lot 8, vale, i aquí tindríem pues, tot el que hi ha, vale, que són bastantes coses, la veritat. I moltes gràcies a la traca i a la pastisseria Escrivà per la supercoca, que està molt bona, i per tots aquests productes, vale. Ho podeu veure. I moltíssimes gràcies. Però això va. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima. Doneu-li like, subscriviu-vos. I adeu.